cosa, com l'esforç, la disciplina, el respecte o el treball en equip, i per als més grans, perquè també suposa salut i benestar. Avui al programa ens acompanya Roger Masià, regidor d'Esports, per parlar del suport que es dona des de la seva regidoria, o millor dit, des de la regidoria que representa, a totes les entitats esportives del municipi, d'una manera especial i individualitzada, i per suposat de les activitats i iniciatives que es duran a terme en els propers dies, sense anar més lluny, la Milla Urbana Jeroni Juan. Molt bon dia, Roger. Molt bon dia. Doncs com comentava ara a la presentació de la teva entrevista, per a un municipi l'esport és important, de l'1 al 10 com ho valoraries? Jo crec que és important sobre 10, perquè al final em diré una sortida del treball, de la rutina i del mal de cap que tinc diari, i l'esport és vital per a l'activitat física i mental, sobretot. Des de la regidoria que tu representes, com us organiseu? Estic parlant ara més de cara a la ciutadania. Com els hi plantegeu els projectes? Quin tipus de convenis soleu, per quin tipus de convenis soleu apostar? Bueno, vam arribar fa 4 anys, l'any 2019, i hi havia una sèrie d'activitats, una sèrie d'entitats. En total hi havia 5 entitats. Una sortida bàsica de sempre, el futbol, el rem, el bàsic que tenim al poble, i que sí que vam voler la regidoria preparar i donar al poble és una sortida més individualitzada, que tothom pugui tenir la sortida, tant nens com gent gran, i així ho hem fet, no? Hem fet 10 entitats, ara tenim, hem doblat l'oferta perquè tothom pugui tindre un camí en fer l'esport. De fet, Roger, una de les apostes per part del consistori és l'apostar per els esports minoritaris. Sí, així ho vam fer, perquè el que diem, el majoritari sempre està, sempre ha sigut molt fàcil de fer, i la gent tira molt allí, però aquella persona gran, jove o petita que no li agraden aquests esports, al final no fa esport. I hem buscat aquests treballs, no? Hem buscat entitats i convenis en entitats de fora de la població perquè vinguin aquí a ajudar-nos a crear aquesta oferta. D'altra banda, també és curiós, quan estava llegint sobre tot el que has anat fent, el manual de bones pràctiques en l'esport. Clar, coneixem manual de bones pràctiques en altres sectors, però l'esport... Sí, sí, és que el primer que vam muntar, no, el 2019, pensé com vam entrar, vam dir, anem a muntar-ho, l'alcalde era molt conscient de que l'esport era bàsic. Estem parlant de que som 400 persones dins de les entitats esportives, és un 10% de la població de Sant Jaume, i havíem de guiar-los i crear tot un camí a les entitats, a aquests monitors, sigui de l'àmbit que sigui l'esport, i crear que el nostre poble ha d'anar per una línia, treballant en valors, treballant en disciplines i treballant en l'esport. A veure, quan parlem d'un poble emprenedor o dinàmic, modern, ens n'anem moltes vegades a pensar en urbanisme, en comerç. Però ara comentaves tu que des de l'Ajuntament s'aposta pel sector de l'esport, i vosaltres ho enteneu molt com a un punt de cohesió social, també. Sí, sí, al final és el punt de trobada. Al final, el que diem, parlem ara, és un punt de trobada on te trobes en els amics, te trobes en els companys, on tens una disciplina a fer, on te trobes millor, i creiem que és bàsic que la gent tingui una sortida. Ningú es pot quedar a casa perquè no li agrada el futbol ni el rem, sinó intentem buscar això que hi hagi molta varietat perquè ningú es pugui excusar en que no hi ha res per ells. Des de grans, des de molt grans, perquè al final estem treballant en gent de 80 anys, dones, homes, perquè puguin fer esport, fins a petitets de 3 anys. I quan surten del col·legi estem fent activitats escolars que abans no estaven, perquè surten de col·le, i aquella mare o pare que sortia de 4 i mitja, 5 i mitja, 6, que puguin tenir activitat, ja mos va bé als pares deixar-lo del col·le, i a part ells siguin en una activitat física. Va. Ja hem parlat de les disciplines, però aquestes disciplines s'han de dur a terme en algun tipus d'instal·lació. A hores d'ara, Sant Jaume d'Enveja, com està a nivell d'instal·lacions esportives? Bueno, per la part nostra creiem que tenim les millors instal·lacions de la comarca, perquè tenim un pavelló poliesportiu molt bo, en gran capacitat. Instal·lacions són molt bé, estem també arreglant molt el col·legi, ja que creiem que és bàsic el col·legi tenir instal·lacions bones esportives per finalitzar les escolars allí i poder treballar bé. I bueno, estem dividint, cada vegada també he de dir, el 19 anem molt sobrats de material i de zones, però cada vegada ens hem reduït més pel tema de que la gent està apuntant molt més i estem dividint l'espai
perquè tinguin aquesta activitat física. Iniciatives, diguéssim, amb un punt de creativitat o diguem, que surten de lo comú. Si el 2021 vau signar el conveni amb l'Associació d'Escola de Tenis, o per exemple el Club Esportiu Fildans de Deltebre, enguany he deduït que heu fet una aposta pel bàsquet. Sí, al final són propostes que cada any anem augmentant i que volem que es consolidin una mica. Buscar, no venen ells, sinó que anem nosaltres a buscar-lo, el que no tenim, intentem buscar-ho. No? Aquella oferta que podem oferir ara mateix al bàsquet del poble, que tenim grans instal·lacions per fer-la, i aquells xiquetes que no tenien sortida, no m'agrada, volem que ho proven. No que crear un club, que és molt complicat, però provar-ho, sí. Ara mateix tenim 12 xiquetes apuntats al bàsquet, en un conveni, en un club de bàsquet, perquè vinguin aquí a l'instal·lació nostra i donen aquesta sortida d'esport. Doncs me n'alegro molt, Roger, de sentir, de t'escoltar-te dir que ja teniu 12 noiets i noietes apuntades, perquè quan jo contacto per a poder fer-te l'entrevista, acabava de llançar-se la proposta en quant vine a aprendre a jugar a bàsquet i encara era una incertesa total de si s'apuntaria a algú. Ara, per ara, 12 persones ja permet fer un grup, no? Sí, al final la varietat d'edats també, que això també compta perquè ojalà tots fossin de mateixa edat, la varietat d'edats, però no mos tirarà atràs. Al final, aprendre a fer bàsquet o aprendre a fer un esport, cap tothom. M'ho va passar l'any passat en l'atletisme, en el club d'atletisme en Montsià, d'Amposta, va fer un conveni aquí, va començar 4, i aquella gent diu, no, comencem i farem. Ara mateix són 14 anys de col·legi fent l'activitat física, de varietat d'edats, però per això venen els monitors i cada un treballa una cosa, un rol, i que ho proven. A partir d'aquí intentem fer equips, però primer comencem en que tinguin una sortida i que els agradi l'esport que practiquen. Anem a veure, recordem, encara si hi ha alguna mare o algun pare que estigui escoltant en aquests moments a la ràdio, encara hi ha places, encara es poden apuntar per a que els nens puguin practicar bàsquet? Sí, el bàsquet està obert, encara no hem tancat. Hem de fer una reunió amb els pares i mares que tenim ara apuntats. Tothom és benvingut, està gent apuntada del Tebre també, perquè la sortida del bàsquet és complicat a la zona d'aquí baix nostra. Igual que nosaltres venim aquí a ajudar el del Tebre, molta gent ve allí al nostre i està obert a tothom perquè vingui a apuntar-se i inclús obrint-se el terme d'entrenaments pot vindre qualsevol a provar-ho sense cap compromís ni cap cosa. I Roger, on ens hem de dirigir? Sí, hi ha un telèfon a la web. I a la pàgina i a Facebook, oi? Sí, a Facebook i al cartell, també allí hi ha un tècnic que parlaran ells, explicarà el que volem fer i que no volem fer i a partir d'aquí ja els guiarem perquè vagin als horaris que marcarem. Perfecte. Doncs ara, Roger, si et sembla, anem a la Milla Urbana Jeroni Joan, que se celebrarà aquest proper 10 de setembre a la plaça, heu quedat a la plaça 23 de juny de Sant Jaume. Una inscripció de 3 euros i un acte totalment solidari a banda d'esportiu. Sí, vam recuperar-la l'any passat, en tema encara pandèmic, vam córrer mascaretes, va ser bastant èxit. Sí que la vam destinar a l'ELA, va ser el primer treball que vam fer a favor de l'ELA. Enguany no, enguany ho hem destinat, sí que la destinació així benèfica intentem que no sigui només per a una entitat, sinó que repartir en càncer, vam fer el primer any, segona ELA, enguany ho dedicarem a l'AMPA, ja que treballem per a l'AMPA i perquè el col·legi tingui un bon pati per a poder treballar l'activitat física, ho dedicarem a ells, en la col·laboració de l'AMPA. I després allí ens trobarem fent primer de tot una jornada lúdica i festiva per a que els xiquets i xiquetes vinguin a provar l'atletisme, perquè això ho organitza el grup d'atletisme d'Amposta. I d'aquesta manera, fent activitat física, farem inflables, una mica festiu, i a partir d'aquí la Milla Urbana Jeroni Joan, que tants anys ens va donar unes grans festes al poble, al mig del poble, tancarem el poble i farem una festa al mig del poble. Estem recuperant el que és la Milla Urbana, per això fem les activitats abans, per crear aquest àmbit esportiu, i després la Milla Urbana, que serà més competitiva, i que poguéssim recuperar-la a base d'anys. No volem tampoc en un any o dos recuperar l'essència que tenia Jeroni Joan, però sí que poquet a poquet recuperar-la i no perdre-la. Fes una cosa, per favor, Roger, explica'ns una mica la figura de Jeroni Joan i per què la Milla té porta el seu nom. Bueno, Jeroni Joan va ser un entrenador meu, molt gran ja, aquest home, ja malauradament ja no està entre nosaltres, però va ser un campió de cross, va guanyar la Jeroni Joan, i Sant Jaume llavors era un mite, vam donar aquest nom, la seva família, els seus amics, i es va quedar, i va estar molts anys, inclús competicions de molta gent,
i bueno, va ser un mite i continua sent. La família està involucrada, també ajuda molt en l'acte i bueno, intentarem tornar a tirar amunt. El que s'extrau també de totes les activitats esportives que dueu a terme a Sant Jaume d'Enveja és que treballeu en xarxa. És a dir, en aquest cas toqueu la solidaritat, però si anem a les jornades que es duran a terme del 9 de setembre al 12 de novembre, allí el que feu és unir esport i cultura. Quina és la filosofia? Bueno, la nostra filosofia és fàcil. L'any passat vam fer jornades esportives, perquè la regidoria d'esport va crear unes jornades esportives, però al final sempre mirem que al setembre comença tot. Sortim ja de juliol i agost, que no volem fer res ningú, i tot, setembre comencem, ens posem les piles, volem recuperar l'activitat física, les competicions comencen, i vam dir, bueno, l'any passat fer un catàleg de 3 mesos, de setembre a desembre, per a fer activitat física, obligar a les entitats a cada cap de setmana ells muntar una festa, una regata, un torneig, perquè tothom vagi allí a veure el seu treball. No? I aquest any hem fet un pas més avant, la nostra cultura al poble ha millorat moltíssim aquests 3 anys, tenim una regidora i un equip detrás espectacular, treballa molt bé, i vam dir, bueno, ara a partir d'aquí som entitats, som 400 persones a les entitats esportives, sumem les entitats esportives i les culturals. I allí doncs, vam fer un catàleg que tothom podrà cada cap de setmana veure coses i així sortir el teatre, sortir l'esport i cada cap de setmana variar cultura i esport al poble. Estic mirant i en quant a activitats n'hi ha moltíssimes. He de forçar una mica la vista perquè una ja té una edat i resulta que la lletra, clar, ho he obert en un ordenador que és així, que vaig més per intuïció que una altra cosa. Gràcies a Déu te tinc a tu aquí i em podràs explicar una miqueta els plats forts d'aquestes jornades, per favor. Jo no, més que plats forts, la veritat que hi ha, la veritat que hi ha és que cada cap de setmana tu miraràs Facebook i Instagram i veuràs, ara han fet aquest catàleg, aquestes jornades global de tots els 3 mesos i aquí veuràs coses. Serà dinàmic, perquè cada cap de setmana sumarem coses. Se pot rostar alguna cosa perquè no és tancat. Ah, d'acord. I aquí està el que t'hem proposat ara, però faltarà ara encara, de que alguna entitat que va començar fa 15 dies mos digui, bueno, jo vull fer teatre del dia al setembre, octubre, novembre. Això està molt bé que ho diguis. Clar, llavors és dinàmic, no està tancat i cada cap de setmana o cada setmana penjarem el que fem cada cap de setmana. Tant cultural com esportiu. I veuràs, este no cartel no el veuràs, però anirà sortint cada cap de setmana el que proposem. Llavors, Roger, ens recomanes que cada setmana anéssim entrant a Facebook i anéssim pegant una ullada per a veure quines novetats tenim. Sí, sí, sí. Això també és una manera molt interessant de fer que la ciutadania estigui una mica pendent, perquè sí que és veritat que des de la regidoria, sigui de la regidoria que sigui, molts de cops ja en altres entrevistes que he tingut en altres companys teus, ja sigui del municipi o d'un altre, a vegades teniu aquella sensació de fer i que tampoc no sabeu o a vegades teniu temor de que la gent no participi, perquè moltes vegades la ciutadania per aquestes circumstàncies no participa. En quant a esport, tu com ho veus, Roger? Tot el que des de la regidoria organitzeu, hi ha recolzament per part de la ciutadania o trobes a faltar alguna cosa? Jo els primers anys, era novetat, jo fa 3 anys que estic aquí, me trobava això que dius tu, no? Anaves al futbol, ve la gent del futbol, anaves al rem, ve la gent del rem. Hem provocat una altra cosa entre entitats, hem fet, per això fent-lo el manual, per a fer una associació d'entitats, que sigui tot un club, i cada cop que féssim una sortida, una milla, totes les entitats estan allí. Molt bé. Què porta això? Els pares, els xiquets, ara mateix, el rem, l'altre dia em vaig quedar sorprès que vam posar el grup de rem, jo estic a tots els grups mirant-ho, de que no faria entrenament de matí i l'entrenament seria de milla. Molt bé. Llavors, clar, provoca dels 60 persones que tenen el rem vindre allí, això porta els pares, porta, al final, porta tot el poble, que són 400 persones en tot el voltant de l'entitat. Doncs, Roger Macià, un plaer que ens hagués acompanyat al recapte, en aquest recapte del dia 8 de setembre, dijous. Que tinguis molt bon dia. Igualment, gràcies. Adéu.